Doncs avui hem sortit de la consulta i estem al Vela Padel Center. Un dels propòsits de la nova junta és fer sortir els companys de la consulta i fer networking en ambients molt diferents als que havíem vist fins ara. Ens fa molta il·lusió inaugurar el primer torneig de pàdel del COEC. Hem escollit el pàdel perquè és un esport social que permet conèixer els companys, xerrar una estona, fer una mica de pica-pica en els descansos i també estem convençuts que a poc animarem a molts companys a venir.